Alguna vegada t'has plantejat el poder del teu clic? Cadascuna de les teues decisions de compra poden ajudar o no a fer un planeta millor. És hora de fer clic. Fes clic i compra ací. Perquè quan compres ací al teu barri, al teu poble, no has d'agafar el cotxe i cuides el medi ambient. Perquè quan compres al comerç local ajudes a dinamitzar les ciutats i donar vida als barris, construint relacions més humanes. Fes clic i compra ací. Perquè el comerç local és el major generador de llocs de treball, especialment per a les dones, vertebrant la nostra societat amb empleaments més estables, perquè ajudes a generar valor entre els proveïdors locals, els comerciants i els clients finals en una cadena on tots eixim beneficiats i amb un preu just. Fes clic i compra ací. Perquè el comerç de proximitat afavoreix el consum responsable i ajuda a aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Fes clic i compra ací. I si eres comerciant i encara no estàs al registre d'entitats valencianes socialment responsables, també és hora de que facis clic. Informa't ací. Associació EVE Connecta i Mancomunitat del Camp de Túria, entitats coorganitzadores del segon Fòrum de Comerç Local Sostenible.